Xavier Moran és un cagadubtes, sempre ho ha estat, ho sap. Sa mare ja ho deia i ara 25 o 30 anys després d'enterrar-la a un cementeri des d'on es veu la mar, no pot fer altra cosa que admetre-ho com a un fet cert. Fa vent i dubta. Està núvol i dubta. I potser plourà de costat, com plovia el darrer dia que va veure el cos de la seva mare, i continuarà dubtant. Des de fa molt de temps, quan l'evoca, la senyora Eugènia ja no és una dona de carn i ossos. Xavier s'esforça a evitar la visió d'un ninot de falla i s'obliga a dibuixar mentalment una figura de lladró. La ceràmica que odia perquè la considera culpable d'haver embrutit el gust de dues generacions de persones de tot el món.